Bé, gràcies, president. Abans de, de començar, demanar disculpes als companys, a la resta de grups parlamentaris, perquè hem estat transaccionant fins a última hora avui amb els, amb els senyors de Junts pel Sí i hem, haver de, hem hagut de fer aquest, aquest escrit, aquest escrit eh, manual. O sigui que, si, si li sembla al president, faré una lectura del, del conjunt de la, de la proposta i després la, la defensarem. Bé, el Parlament de Catalunya insta al Govern de la Generalitat a publicar de forma anual totes les subvencions i ajuts que es preveuen, que es preveuen convocar durant l'exercici pressupostari i les transferències formalitzades mitjançant conveni otorgades pel Departament de la Presidència a qualsevol entitat de Catalunya. S'haurà d'incloure, com a mínim, informació sobre l'objectiu de cada subvenció, el procediment que s'ha utilitzat per otorgar cadascuna de les subvencions els criteris que s'han tingut en compte per otorgar a cada subvenció, imports otorgats a cada subvenció, els informes, documents, projectes o memòries d'activitats previs que van presentar a cadascuna de les entitats que han rebut les subvencions, la justificació o retiment de comptes per part dels beneficiaris de les subvencions i ajuts, aquesta és una esmena d'ajuns pel Sí acceptada, els mecanismes i els informes de control, supervisió, fiscalització i avaluació de les diferents subvencions otorgades i, per últim, les activitats dutes a terme per cadascuna de les entitats que han rebut subvencions. Aquest és el, el contingut definitiu de la, de la proposta. I bé, creiem que la transparència en les subvencions otorgades per el Departament de la Presidència ens eh, sembla fonamental. Creiem que hi ha d'haver un, un consens de totes les las fuerzas políticas en este, sobre este aspecto, porque en materia de transparencia, como digo, deberíamos ponernos de acuerdo también en una cuestión tan importante como es la materia de subvenciones. Los ciudadanos, todos los catalanes, tienen derecho a saber qué se hace con su dinero. No olvidemos que las subvenciones no es dinero nuestro, sino que es dinero del conjunto de los catalanes y que, por tanto, deben tener acceso, como explicamos a lo largo de esta propuesta de resolución. No solo del objetivo de cada subvención, del procedimiento, de los criterios, sino también de los importes, como no puede ser de otra forma, y de todos esos informes, documentos y memorias que deben constar publicados en cuanto a las subvenciones. Eh, como decía antes, eh, hemos aceptado enmiendas por parte de Junes sí que creemos que enriquecen el, el contenido del texto. También agradecerles la predisposición en todo momento para intentar llegar a un acuerdo y después una transacción también en lo que respecta a la parte introductoria de la parte dispositiva. Muchas gracias.